Això farem del rotllo ahí. Vale, a veure, jo què sé, explica'm un poc quines propostes feu vosaltres o què defeneu. Això ja per gravar o per Això és per saber-ho. I després l'altre de gravar és el mateix. Ja el diré jo. Tranquil, tranquil, no pas nerviós. Tu consideres A la veure, càmera. propostes. A veure, nosaltres som el BEA, el Grup d'Estudiants del Germanats, vale? Som l'associació més antiga de la Universitat de València. Com veieu ahir, tenim 26 anys, que no hem estat nosaltres 26 anys de l'associació, perquè si no seríem molt majors. Som l'associació més gran de la universitat i tenim 3 pilars, com podeu comprovar, que és per les quals vale? Que és construir una universitat pública, democràtica i valenciana. Vale? Aquests 3 pilars són els que enfoquem totes les nostres activitats i tota la nostra representació. La universitat pública perquè, com sabem ara, amb tot el tema del Pla Bologna, les taxes estan pujant una barbaritat per a la gent que comença grau o postgrau. Es parla més o menys que un 150% de la matrícula, o sigui que costarà un 150% més, que això vol dir que de cada 10 euros que paguem abans, com per exemple per un crèdit o mig crèdit o el que siga, ara pagarem 25. Això què suposa? A part d'això, suposa que la gent que té menys recursos, clar, li costa més accedir, i a part, en tot el tema de treballar i estudiar, com les classes tenen que ser presencials, això cada volta se limitarà més. Què passa? Que justament la gent que té els recursos, que damunt li costa ja més accedir a la universitat, després no podrà compaginar estudis amb treball. Això és un problema al qual estem enfrontats. Després, una universitat democràtica. Si recordem a les edicions al rector de l'any passat, a tota hora estaven sonant els megàfons i tot. Hi ha reunió en el degà per a la campanya electoral, hi ha un debat sobre no sé què, en internet se podia veure el debat electoral. La Universitat de València no està promocionant les edicions d'estudiants. No ens donen espais adequats on puguem parlar de tota la comunitat universitària per a poder expressar-nos, expressar les nostres preocupacions, les nostres activitats, etc. Això per una banda. D'altra banda, una universitat democràtica ha de ser una universitat amb tot el món participi. Clar, si no promocionen les eleccions és difícil que hi hagi participació. Què passa? Que la universitat no promociona justament per a que hi hagi baixa participació i després diguen que no tenim legitimitat per a poder representar els estudiants. Clar, si només un 10% de la comunitat universitària va votar, després el rector, el degà, etc. te van dient bueno, sí, molt bé, però tampoc us passeu molt perquè només representeu el 10% de la gent. Això és un problema i va tot lligat. I a part, en els òrgans on estem els estudiants tenim una representació baixa. Nosaltres entenem i comprenem i compartim que els professors tinguin una representació més alta perquè són al cap i a la fi el seu treball i van estar més anys que nosaltres, esperem, perquè si no seria molt greu, però nosaltres els percentatges que tenim de participació que siga real, que els professors vagin als claustres, que vagin a les juntes i que el nostre bus escolti. I després, una universitat valenciana, així per exemple, la Facultat de Dret on estem ara mateix, de cada 10 classes més o menys 2 són en valencià. Aproximadament el 20% de les classes són en valencià. Què passa? Ahir ja n'hi ha una desigualtat, que el número és simplement ja la... I això està decretat aixina o és que... No, això no està decretat aixina, clar. Això és perquè cada facultat agarra els plans d'estudis de cada facultat concret i se suposa que per l'oferta i demanda, o sigui, per la demanda de grups en València se suposa que fa l'oferta. Però és mentira, perquè la demanda a la Universitat de València mateix se situa sobre un 35% i ja només un 20%. Però és que encara que fos un 35% nosaltres sempre tenim que aspirar a més. Si la Universitat de València realment vol promoure el valencià, com fica en els estatuts de la Universitat de València, hauria de ser com a mínim les mateixes classes de valencià i castellà. També es pot incloure l'anglès perfectament sense cap tipus de problema. I també va un poc en llibertat de càtedra, un poc? Els professors... Sí, en el tema de llibertat de càtedra va en els grups únics, ara en tot el tema del Pla Bologna, en els grups únics, agarren els professors i diuen que poden donar la classe en l'idioma que sigui. Què passa? Que en el 99% dels casos és en castellà. Perquè sí, perquè és així, ara no volem promocionar el valencià. Què passa? Que de cada 4 assignatures, una com a mínim té que estar en valencià, en els cursos d'únic. L'altre dia estava fent així mateix una xerrada i això vaig comentar que una de les nostres propostes és que no siga un 25%, sinó que siga un 50% com a mínim. De València s'estaven fent la proposta i ens van dir ui, com que 25%? Perquè no ho sabíem, perquè clar, tenien un grup i tot era en castellà. Doncs clar, de cada 4 assignatures, una com a mínim té que estar en valencià, que tampoc se complís. En els grups jo, per exemple, he estudiat en dret i cal dir que sí que m'han donat totes les classes en valencià, però després vas a la biblioteca, tots els manuals en castellà. Manuals recomanats, tots en castellà. Pàgines web, tot en castellà. PowerPoints, tot en castellà. Això també fa, això també és desprestigiar la llengua. I després també, pel tema de valenciana, no només de la llengua, sinó també en temes culturals, en temes històrics, en temes jurídics, en temes de qualsevol matèria de les facultats, la Universitat de València hauria de posicionar més. Per exemple, tenim l'exemple del Cabanyal, de tot el que va passar, en el qual des de diferents associacions se va dir al rectorat que es posicionara i no va voler posicionar-se dient que hi havia un patrimoni històrico-artístic i no només en aquest tema, l'Estatut d'Autonomia Valencià, que està en el Tribunal Suprem per anticonstitucional o Tribunal Constitucional, la Universitat de València, la Facultat de Dret, l'apartat de dret constitucional o dret foral o que siga, hauria de posicionar-se i la Universitat de València pensa això. I una última pregunta.
va molt diferent, o sigui, cada facultat és prou diferent el tema del valencià i lingüístic. Per exemple, en filologia, per exemple, nosaltres periodisme, que tenim un únic grup, l'any passat sí que era totes en castellà i una en valencià, perquè era 4 trimestres. Este any és, per exemple, al revés. Per exemple, el meu germà, que estudia biologia, tenen un grup en valencià. O sigui, creus que difereix molt també, depèn de grups o no? Sí, o fan cada facultat és un poc... Com comentàvem, com depèn de l'escàs de cada facultat, la distribució de percentatges, per exemple, la facultat de psicologia, que no tinc res en contra de psicòlegs, la facultat de psicologia, per exemple, és les que menys classes en valencià se donen. Ja no perquè directament no oferten tant, sinó perquè allí sí que no dona ningú en valencià. L'any passat tenia una optativa que me vaig agafar allí i res, la professora al primer dia de classe. Ha passat esta classe en castellano perquè no se veia, tota la gent callada i ja està. Què passa? En la facultat de dret sí que sol respectar prou, encara que els materials no siguen, i també sí que és de les que va per facultats perquè s'elegís per facultat. I si se